molt important perquè que el president i una part del govern estiguin a l'exili és molt important per preservar la institució. Tots a presó la preservaríem també, però seria molt més difícil tindre una part del govern encara en llibertat, i esperem que per molt de temps en llibertat ni que sigui en exili, ens ajuda a tindre viu un govern que necessitem. Per tant, aquesta és la primera, no m'oblideu això, no és tan fàcil ara com ho era fa una setmana. I la segona, m'agradaria dir una cosa que a mi em va sorprendre molt del Parlament que el president va fer a Brussel·les, que encara no he acabat de pair, però que em sembla important. L'explicació que va donar el president al Parlament a Brussel·les va ser, jo ara faig un resum ràpid i igual no ho faig exacte, però més o menys va dir: divendres vam proclamar la República, perquè l'havíem de proclamar. Tots nosaltres vam defensar les urnes l'1 d'octubre. Després de l'1 d'octubre, després d'aquella defensa heroica de les urnes a tot arreu del país i després de l'esforç col·lectiu de milions de ciutadans que veient a les 9 del matí com pegaven a la gent, perquè l'atac a Sant Julià de Ramis a les 9 del matí era perquè el vegéreu tots vosaltres per televisió i perquè sabeu el que ens esperava, que 2 milions de persones després decidiren posar-se al capdavant, anar a votar i enfrontar-se al que fos. Allò va ser realment molt més, crec jo, del que ningú de nosaltres esperava. I després d'allò s'havia de proclamar la República. No hi havia una altra solució. I es va proclamar. Jo del missatge del president vaig entendre que després de proclamada la República el govern va saber que la reacció de l'estat espanyol anava a ser extremadament violenta i van prendre la decisió de rendir l'administració. En qualsevol país del món la política està composta de 3 coses: els polítics, l'administració i el poble. Hi ha un triangle que funciona en qualsevol país del món. Ells van decidir rendir l'administració, però ni s'ha rendit el govern ni s'ha rendit el poble. El president no s'ha agenollat, el govern no s'ha agenollat i el poble no s'ha agenollat ni s'agenollarà. S'ha rendit l'administració primer per evitar la violència que l'estat espanyol estava disposat a desencadenar, però en segon lloc per una cosa que a mi em va impressionar quan va dir perquè no posarem els funcionaris en la tessitura d'haver de triar, perquè els funcionaris en qualsevol país del món han d'exercir el seu treball amb neutralitat. I va dir una frase molt important: nosaltres no serem, la nostra república no serà igual que Espanya. Espanya és un país on els funcionaris són parcials, avui més clar l'aigua. Espanya és un país on els té igual aprofitar qualsevol recurs per atacar els adversaris polítics. Tots aquells que deien sí, vosaltres lluiteu per la independència, però al final quan tindreu la independència serà la mateixa porqueria que qualsevol altre estat, tenen una prova fonamental. No, la República Catalana serà diferent, perquè des del bressol ja és diferent. Perquè tenim un president que ha dit que la república no es pot fundar en la violència, mentre tenim una monarquia fundada en la violència a Espanya. I perquè tenim un president que ha dit aquest és un estat modern i en aquest estat els funcionaris són neutrals i no se'ls posa contra la pressió. Jo havia pensat dir-vos més el que jo pensava, si en cas igual després eixirà, i jo no estic 100% d'acord amb el que va fer el govern. Però he de dir-vos que després d'escoltar tot això i sabent que serà un poc més difícil i que tenim més feina a fer, jo sí que vull dir que estic profundament orgullós del meu govern. Primer, perquè són homes i dones valents. Ells han decidit que volien parar la repressió amb els seus cossos, com nosaltres la vam parar el 1 d'octubre. I amb els seus cossos l'estan parant. Amb els cossos del vicepresident, dels consellers tancats en presó, amb els cossos dels que estan a l'exili. No és fàcil ni estar a presó ni estar a exili. No és fàcil pensar que te poden caure 30 anys o que pots estar durant molts anys pegant bacs pel món. Estic orgullós de tindre aquests polítics. M'he passat molts anys de la meva vida dient que tenia uns polítics que no m'interessaven gens. I per primera vegada en la meva vida puc dir estic orgullós del meu govern.
després, estic orgullós de tindre un país que és capaç de pensar de forma diferent. Podíem haver optat per l'enfrontament civil o armat. Era una perspectiva perfectament possible divendres. I aquest país va decidir que es poden fer les coses d'una altra manera. Que nosaltres sempre ho hem fet amb les urnes, que sempre ho hem fet democràticament i que sempre ho hem fet pacíficament. Ens costarà més feina, potser sí. No, potser sí no, segur que sí. Ens costarà més feina. Però al final tindrem un país millor. Tot allò que hem dit durant tots aquests anys, la República Catalana serà un país millor, és això que estem fent ara. Ens costarà d'entendre-ho? Probablement. Ens costa d'acceptar-ho en part perquè alguns senten com una mica d'allò, ara no hem guanyat com pensàvem, d'acord? Però no oblideu les 3 P's que va dir el president Puigdemont i que ara no sé si me'n recordaré de les 3. Paciència, perseverància i perspectiva. I no sé com vam muntar això, qui mana així? Bueno. No, hem fet una no, si voleu. N'hi ha un micro per algun costat i no el veig, que n'hi ha uns llums molt grans. Hola? Bueno, o agafeu aquest i jo... Com comencem? Has dit una cosa que jo crec que molta gent estaven convençuts, que a l'enemic no se li ha de donar pistes. Per tant, jo crec que aquest discret silenci, si es pot dir així, era comprensible perquè sabíem que estàvem en una gentussa que no s'està de res. I la història ho avala, a més, no? Jo només trobo a faltar que potser aquesta estructura que el president ha fet a Brussel·les potser s'havia d'haver fet abans, però creant un govern a l'exili. S'havia d'haver fet triar el país que no hi hagués extradició, i això suposo que és possible, perquè ara tindríem un govern a l'exili, però amb molta més capacitat per moure's en el món, no? Suposo que el president pensa que en 3 o 4 o 5 ara, no sé, els que són a Brussel·les, tindran una capacitat per poder fer conferències, poder moure's en els departaments oficials. Suposo que la cosa va per aquí. I en tot cas, si va per aquí, jo no estic convençut. Jo crec que hem de suspendre'l. I va enviar un missatge a tots els representants electorals preguntant si creien que havia de seguir endavant perquè realment la violència que estava exercint l'estat espanyol era bestial. I, segons m'expliquen, només un dels 8.000 representants va dir vale, aturem. Tots els altres van dir endavant. Per tant, jo crec que aquestes coses són molt importants i marquen el tarannà del país. Jo crec que ara el president Puigdemont el que ha de fer és denunciar públicament el que està passant i a nosaltres ens correspon eixir d'esta situació i només n'hi ha 2 maneres d'eixir. Una és al carrer, de forma permanent defensant la República, com acabem de fer en la plaça. L'altra és guanyant les eleccions que ens han imposat per demostrar-li, primer que res, al nostre poble, després a Espanya i després al món i a Europa, que no n'hi ha solució en aquest país que no passe per escoltar la veu del poble de Catalunya. I per tant, no són les eleccions que voldríem, són unes eleccions il·legítimes, no són ni legals, però jo crec que hem d'acudir i guanyar-les perquè és l'única forma que tenim ara mateix a curt termini de demostrar-li al món el que està passant a Catalunya. Puc parlar des d'aquí baix, no parlo d'aquí. Arribo. Arribo? És que algú pot fer servir? Bona nit. Hola, bona nit. Mira, Goita, abans he parlat amb tu que ens hem trobat a l'Ajuntament, que sol que t'he comentat que tenim una dictadura per l'esquerra o per darrere o per davant o per l'alt la tenim. I a la mateixa vegada he estat en contacte amb la delegació on estava en Puigdemont, el que està a Barcelona al Passeig de Gràcia, i ara espera que no me'n recordo com es diu la delegació. Tant hi fa. Bueno, és la delegació que hi ha d'Europa. La tenim al Passeig de Gràcia, jo vaig parlar amb ells, vaig trucar per telèfon, em van atendre molt bé i em va dir, tot el que vosaltres comuniqueu aquí, nosaltres veiem l'obligació de gravar-ho, escriure-ho i portar-ho directament
al conjunt d'aquest d'Europa. És una de les maneres del que ha passat avui, que jo m'he quedat molt parat quan els han fet ficar a la presó, és la manera de fer pressió. M'ha dit el noi aquest de la delegació de la Unió Europea, ara ho dic bé, de la Unió Europea, Passeig de Gràcia, diu, si tots fessin com tu, allà faríem molt més de cas. Si ara, amb el que ha passat avui, si tots enviéssim un fax o un e-mail a la delegació d'aquí a Passeig de Gràcia, penso que faríem molta força perquè ja es donessin compte que realment sí que és una dictadura el que tenim aquí. Aquí no hi ha gens ni mica de democràcia. Gens ni mica de democràcia. Per l'altra part, jo soc d'Esquerra Republicana, ho he sigut tota la meva vida, tant jo com la família, i tenim contactes amb Esquerra Republicana i parlem amb moltíssima gent que coneixem. I el que ha fet el Puigdemont, ja que dic, és una persona amb honor, honorable, una persona que el que ha fet ell no ho fa qualsevol, ho asseguro. Dintre del mateix partit, seguro que hi ha una altra persona que tots coneixem que s'ha tirat enrere. Aquest bon senyor ha donat la cara, s'ha jugat al físic i ha jugat al físic de la seva família per defendre el que és la nostra terra. Visca Catalunya! Sobre el tema europeu m'agradaria dir una cosa. A veure, la situació la tirarem endavant nosaltres, de la mateixa manera que hem arribat fins aquí nosaltres. No sé si algú de vosaltres recorda el referèndum d'Arenys de Munt, que podria ser el primer referent del que està passant aquí al 2009. Ningú ens ha regalat res en aquest camí de no fa encara ni 10 anys. Tot el que hem construït ho hem construït nosaltres i nosaltres ho seguirem construint. Pel que fa a Europa, jo crec que aquesta situació ens ha ensenyat una cosa, que és com de cínics i hipòcrites poden arribar a ser. Aquesta Europa, de tota manera, ja podíem haver-ho sabut. Aquesta Europa que ens ha girat l'esquena és la mateixa Europa que cada nit se'n va a dormir tranquil·lament mentre la gent mor en el mar. És la mateixa Europa... És la mateixa Europa que ha obligat unes polítiques d'austeritat molt especialment al poble grec que han comportat fam i destrossa social. És la mateixa Europa que va posar 2 primers ministres a Itàlia sense que ningú els votara. La mateixa Europa que ha menystingut els ciutadans d'Anglaterra fins que han acabat marxant, la que no ha escoltat el poble d'Escòcia, etc. etc. Jo crec que precisament això que estem protagonitzant significa, i per això he volgut remarcar les paraules del president Puigdemont abans, que nosaltres serem un país diferent. I si som un país diferent, crec que a hores d'ara ja n'hi ha una cosa que ens hem de plantejar obertament. Res es decidirà a les nostres esquenes. I jo no pense acceptar que Catalunya forme part de la Unió Europea si abans no ho vota així el poble de Catalunya. Davant de la perspectiva de les eleccions del 21 de desembre, com plantejaries o quina perspectiva hi trobes del plantejament que haurien de fer els nostres partits unitariament, particularment? Quin plantejament hi faries? Jo crec que n'hi ha una cosa, l'he dit a l'inici, que l'hem de tindre en compte, ja no estem en democràcia. I per tant és molt important saber diguem, el que els advocats o els juristes entenen. Nosaltres, per exemple, no sabem si aquestes eleccions es podran presentar els partits independentistes. No sabem si a la meitat de la campanya electoral Rajoy dirà que els independentistes no poden anar. No sabem, per tant, com que no sabem això, jo preferiria que els qui saben d'això, que normalment són més els juristes que no els periodistes com jo o la gent del carrer, ens diguen com hem d'anar. Això per un costat. Jo crec que s'ha d'estudiar molt bé com hem d'anar. Jo no sé si ha d'haver una llista 4, 50, 25, una disfressada, una amagada i una no sé què. No ho sé. El que diguen em sembla bé. La discussió sobre si llista única o llistes separades, cada partit per separat o únic, a mi, sincerament, em semblaria molt raonable que n'hi haguera una llista única encapçalada a Girona per Carles Puigdemont, a Tarragona per Carme Forcadell i a Barcelona i Girona per Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Em semblaria el més raonable.
Ara, si els partits decideixen fer una altra cosa, sempre i quan la facin tots d'acord, jo estaré d'acord. No pense perdre un minut discutint. I en aquest sentit sí que crec i sí que demanaria que el govern també diga alguna cosa. Crec que el govern ha passat uns dies molt complicats en els quals la seguretat personal de cada un d'ells era imprescindible, però jo espero que en els pròxims dies, igual que el govern, el president l'altre dia va dir anem a les eleccions i s'acaba la discussió, anem a les eleccions, doncs que també faci alguna proposta. Però entenc que en les circumstàncies tan especials on som, algú que en sàpiga d'això ha de fer que no ens puguem fer trampes i per tant a lo millor hem de fer una cosa rara que no sabem exactament per què però que té un sentit tenint en compte que ja no estem en un sistema democràtic i que a mitja elecció ens poden canviar el joc. Evidentment, si no es permeten participar als partits polítics independentistes, hem de sabotejar completament l'elecció. Hem de demanar als ajuntaments que no hi hagi urnes i que ningú vagi a votar, etc. si no pot haver una votació lliure. Bueno, això és la meva opinió, evidentment. Qui va ara? Hola, bona nit. Fa uns dies ens vam quedar molt parats quan ens van agafar els Jordis. Avui ens hem quedat estupefactes quan ens han agafat el nostre govern. La setmana que ve jutgen a la Carme Forcadell, la nostra presidenta, i altres membres de la cambra que segurament seguiran el mateix camí. Quina perspectiva hi ha perquè tota aquesta gent nostra surti al carrer? No en tenim ni idea. Si seran 15 dies, si serà un mes, si seran 3. Qui ho sap i què s'ha de fer perquè surtin? Gràcies. Mireu, plantegeu-vos-ho d'aquesta manera. Aquesta gent no han entrat a presó per el que han fet. Aquesta gent els han segrestat. I els han segrestat per posar-nos la por al cos a nosaltres. Sense la qual no es negocia res és la llibertat dels presos polítics. És l'única regla que tenim. I això vol dir lluitar al carrer, guanyar les eleccions, etc. No penseu en termes de que allà n'hi ha ni raó, ni legalitat, ni ordre, ni recursos lògics. Allà n'hi ha venjança, perquè el que estan fent és venjança, arbitrarietat i ganes de posar-nos por. Aleshores, com tots sabeu, contra la por només n'hi ha una solució, que és seguir lluitant. Sí, jo volia preguntar sobre... Posem per cas que es tira endavant el tema de les eleccions i suposadament es poden fer d'una forma relativament com pertocaria. Quina mena de garantia podem tenir de que siguin transparents si, per exemple, com presumiblement faria la gestió aquesta empresa Indra, que ha estat esquitxadíssima per altres casos, no per precisament la seva funció, diguem-ne, ètica o imparcial. Quines eines podem tenir nosaltres per assegurar-nos que després no es vengui gat per llebre a fora i això amb uns resultats manipulats o de cara ja eliminar d'una estocada total el tema. Sempre i quan, diguéssim, la línia en la que s'hi arriba teòricament semblaria que és més o menys correcta, diguéssim. Anem a veure. Nosaltres no hauríem de perdre la perspectiva. Nosaltres, l'1 d'octubre, vam fer coses extraordinàries. No només defensar els col·legis. 8.000 urnes van circular de punta a punta del país i tots els piolins junts no en van veure passar ni una. Ni una. No. I això ho va fer un exèrcit de clandestins de 3.000 o 4.000 persones, i aquí a Badalona en devíeu ser unes quantes, que van actuar amb una excel·lència impressionant. Una de les claus de l'èxit de l'independentisme és que fem les coses ben fetes. I mira que n'hem fet de ben fetes, Perquè, escolta, donar-se la maneta des de Vinaròs fins al Voló
i que no fallara ni un lloc, mira que era complicadet, i repartir urnes enmig de la pressió que hi havia, mira que era complicadet. Hem fet una rere d'una altra coses complicadíssimes. Controlar les eleccions és molt senzill. Tots els recomptes són públics. Per tant, ha d'haver un interventor en cada recompte. Els interventors tenen dret a veure les actes i fotocopiar-les o fotografiar-les amb el mòbil. Si creem una aplicació de mòbil, en temps real poden enviar els resultats a una central paral·lela. És a dir, és realment molt complicat. Si nosaltres estem organitzats, és molt complicat que facin trampes. Jo, sincerament, crec que no es poden fer trampes. Sé que en les últimes eleccions la gent de Podemos, sobretot, va fer córrer un argumentari en el sentit de les trampes. Ho sé, l'he llegit, em costa de creure que pugui funcionar. No es poden empadronar gent perquè el cens ja està tancat, és el cens del 31 d'agost. L'única trampa que poden fer real i forta és il·legalitzar els partits catalans, els partits independentistes. L'altre jo ho veig molt difícil, però insistisc, per més difícil que siga, hem de vigilar-ho. I per tant, jo espero que l'ANC, Òmnium, els partits, és a dir, la nostra força organitzada, organitzen un exèrcit de voluntaris que vagi a tots els col·legis electorals, que controle fins a l'últim vot i que fins i tot en temps real, si pot ser, l'indique. Jo crec que això no és tan complicat, hem fet coses infinitament més difícils que aquesta. Ara, n'hi ha una prèvia. Abans que això, tots hem d'aconseguir els vots. Els tenim, Els tenim. L'1 d'octubre, només que vote la gent que l'1 d'octubre va posar la cara davant de les porres, ja guanyem les eleccions. I esta vegada espero que no vinguin a fer servir les porres. Els tenim, però n'hem de guanyar molt més. I això us ho hauríeu de posar tots al cap. N'hi ha gent que ara se sent decebuda i trista. Està bé que estiguen tristos 2 dies. Al tercer dia s'ha acabat la tristor. N'hi ha que eixir, n'hi ha que posar-se dempeus i n'hi ha que treballar. Així ningú ens ha regalat res. Tot ho hem guanyat treballant. Per tant, ara hem de treballar el triple. Cada un de vosaltres ha de convèncer els escoltats de que hem d'anar a votar i de que hem de ser més. Perquè el que ens convé en aquestes eleccions és ser molts més que el 27S. Perquè si som molts més que el 27S, algú començarà a pensar, encara que no vulgui pensar-ho, que aquesta qüestió no té cap solució que no passe per la voluntat del poble de Catalunya. Sí. Bona nit. Sí, la meva primera... Com? Sí. Bona nit. Sí, la meva pregunta és si és possible que hi hagi observadors internacionals en les eleccions. I una altra pregunta és si s'ha fet alguna gestió al nivell del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. Observadors internacionals en unes eleccions autonòmiques, no. No n'hi ha. I, evidentment, l'estat espanyol no voldrà posar-los i, per tant, jo crec que no. La gestió en tots els tribunals sí que s'està fent. Almenys pel que a mi m'arriba, pel que jo sé, sí que s'estan fent gestions en tots, absolutament tots. Totes les instàncies judicials on és possible fer-les. Hola, bona nit. Una pregunta molt curta. Per què creus que el govern espanyol no ha inscrit la convocatòria d'eleccions al BOE avui dia? Bueno, perquè crec que ha passat una cosa que és interessant. Jo no vull fer pensar a ningú que estem millor del que estem. El que diré ara que s'interpreta només com un anàlisi. Però és una evidència que Mariano Rajoy al Senat va dir governarem durant mig any a Catalunya i després ja parlarem d'eleccions. Això el dijous. I en canvi el divendres ens va sorprendre a tots dient eleccions immediates. El dijous va dir que controlarien TV3 i Catalunya Ràdio i el divendres ja no les controlaven. Què vull dir amb això? Jo tinc la sensació de que algú està marcant-li el territori. Per Europa tot el que ha passat és molt complicat i li crea un gran problema. Estan a favor d'ells, no ens enganyem, però els crea un gran problema i una enorme incomoditat. I jo crec que n'hi ha regles que els han marcat: no violència, eleccions ràpides i espero que hagin marcat
que siguin lliures les eleccions. Si això és així, ha pillat amb el pas canviat a Mariano Rajoy. Clar, si ell esperava, si ell volia fer eleccions després de mig any, tenia molt de temps per fer les regles. Ara han aprovat les regles 4 dies després i encara no les han publicat. Per què? Perquè deuen estar mirant el que fan. És evident que estan intentant coses que els afavorisquen. Per exemple, per què fer eleccions en dijous? Sembla que és dijous, no hem fet mai eleccions en dijous. Per què? No és perquè donaran festa obligatòria a la gent, 4 hores de festa, que vagin a votar i tenen que presentar la butlleta, etc. Ells intentaran fer les eleccions tan favorables per ells com siga possible. Però nosaltres això ho hem de fer front. Això per un costat. Per l'altre, el que està passant ara, i ha passat avui, i és molt important, és que imaginem que això sigui així, que algú els està marcant els límits. És obvi que portar a presó al govern de Catalunya és superar qualsevol límit. Això és un escàndol mayúscul. Dins de la Unió Europea, en aquests moments, n'hi ha un president en exili i un govern en presó. Déu-n'hi-do per ser el far de la llibertat. Déu-n'hi-do. Però què passa? És que alguns de vostès m'hauran sentit comentar alguna vegada lo de la pendent ferroviària. És que judicialitzant la política han perdut el control. Jo explico a vegades el tema que de la pendent ferroviària. En els trens, segons quina pendent poses, crees un perill. Tu pots caure en el que diuen pendent ferroviària i aleshores el tren va cara avall sol. No vol dir que s'estrella, però vol dir que no el controla el maquinista. Si tu portes a la justícia el debat polític, n'hi ha la pendent ferroviària. Jo estic segur que en aquests moments a mitja Europa estan dient però per què caram han posat en presó el govern de Catalunya? Si això és un mega escàndol. Però l'han posat perquè n'hi ha una senyora que està en pendent ferroviària i que a més no li importa res. Sobretot complir les lleis li és igual. I aleshores aquí és on està apareguent una situació que pot ser fins i tot perillosa per al propi govern espanyol. Jo tinc la sensació que avui el govern espanyol hauria preferit que no anaren a presó. Però tampoc, des del moment que ell va renunciar al debat polític i el va posar en mans de la repressió ja no la controla directament ells. La controla una senyora, en aquest cas, que mira quina casualitat, tots els casos li van a parar a ella, i un tribunal d'excepció. I doncs anar fent, no? I per tant jo crec que el d'avui és molt gruixut. Avui, per exemple, l'alcalde de Terrassa s'ha donat de baixa i ha estripat el carnet del PSC. No perquè sí. No perquè sí, perquè, clar, jo tinc la sensació, que suposa que compartireu molts amb mi, de que l'1 d'octubre l'independentisme va guanyar molta més gent que no pas tenia, el 3 d'octubre també i probablement avui també, perquè avui al final el que es demostra és que no podem seguir formant part d'Espanya. És impossible, no n'hi ha res a fer, és absolutament impossible. I per tant n'hi ha gent, fins i tot militants del Partit Socialista, que arriba a un punt que diuen fins aquí. Jo he arribat fins aquí. I en aquest sentit, jo crec que l'actuació de la Chuche Lamela està fent mal inclús als interessos del govern espanyol. Sí, sent? Sí. Hola, bona nit, Vicenç. Estic aquí. Si volia fer-te, intentaré ser breu, 3 mini preguntes o mini reflexions. Perdó. En primer de tot, què em penses del paper del conseller Vila? Jo personalment penso que, personalment sintetitzant-ho, jo diria que donant llei de segones parts va ser que no. És a dir, no sé, jo personalment penso que el paper d'aquest conseller deixa molt que desitjar. Després, quin seria el paper de Confluències, Podemos i tota aquesta gent que espero que per fi es posicionin on s'han de posicionar, que és al costat de la democràcia i de la veritat. Espero que per fi es donin compte i deixin de jugar a dues bandes i que facin el que tenen que fer ja. I per últim, a nivell internacional, la gent s'ha fixat molt... N'hi ha una cosa que crec que és molt important que entenguem. Nosaltres seguim pensant en termes de sigles.
de partits. I nosaltres hem de pensar en termes de gent. Per exemple, quan nosaltres pensem en el Partit Socialista, ens ve al cap Miquel Iceta, però la veritat, quina és? Que la majoria de socialistes estan a Junts pel Sí. Quants de vosaltres heu votat socialista alguna vegada? I esteu aquí. És a dir, no ens importa qui té la sigla, ens importa qui té els vots. I per tant el que ens importen són els vots. Si les figures que van al davant es posen a ballar en una discoteca, ens té igual. Directament igual. Jo en aquest sentit crec que els comuns ara tenen un moment clau. Aquesta cosa de la equidistància, doncs ara no hi ha equidistància que valga. O estàs amb el govern o estàs contra el govern. No hi ha equidistància que valga. Jo no espere que es donen per enterats, perquè a mi em sembla bastant evident que qui està representant millor que ningú avui aquella cosa de tindre un peu a cada banda es diu Ada Colau. I qui està intentant no tacar-se mai i que mai li puguen dir no sé què i no posar-se ni a un costat ni a un altre i fer allò que abans deien la puta i la Ramoneta, que és una mala definició, en tot cas és l'alcaldessa de Barcelona, no és cap altre personatge polític ara mateix en aquest país, perquè al final Iceta s'ha posat a la banda del PP. Iceta ara és un escolaner del PP. I per tant ja ho sabem, i ells són això, ja ho sabem. Ara, jo crec que els comuns els hauríem de contemplar des de la vessant democràtica i crec que hauríem d'entendre que dins és un moviment molt complex i que té gent molt diferent. Penseu que el divendres al Parlament de Catalunya va haver persones dels comuns que van fer el gest més mesquí i més brut que podien fer, que era delatar que ells votaven no perquè anaren a presó els altres, i estic referint-me a personatges com Rebell o Coscubiela. I al seu costat va haver gent amb la que m'he discutit molt, com Fachín, Àngels Martínez o Nuet, que van fer el gest més honorable de tots, que era no estan a favor nostre assumir la repressió al nostre costat. Per tant, quan parlem dels comuns, parlem dels dos. Dins dels comuns n'hi ha rebells i n'hi ha fatxins. Jo crec que nosaltres el que hem d'intentar és que el màxim nombre de fatxins possible estiguin al costat dels partits que estan a favor de la República Catalana. I el tema dels països, mira, jo te soc molt sincer. Els periodistes sempre intentem saber al màxim el que podem, però jo crec que els periodistes hem de ser molt rigorosos amb la nostra feina i no escampar rumors. N'hi ha molts rumors sobre Israel, però jo mai he aconseguit tindre ni una dada sòlida sobre Israel. En aquesta ocasió és veritat que han fet una cosa que és no pronunciar-se. És a dir, no han acceptat la pressió del govern espanyol. I això és molt important. Els silencis són molt importants. N'hi ha hagut països, Eslovènia, Bèlgica, Letònia, que han callat. I en aquesta ocasió els silencis tenen un preu altíssim i valen el seu preu en or. Són fabulosos i Israel ha estat un d'aquests països. Però de tot el que es parla jo no tinc ni una dada que em faci pensar si és veritat o si és mentida. Simplement no tinc cap dada que pugui contrastar sobre tot això. Hola, bon. Dijous que ve anirà la presidenta i els membres de la taula a declarar al Congrés... Ai, perdó. Ara no em surt. Al Tribunal Suprem. Suposem que ells els hi facin un altre tipus de judici. Com quedarà la Mela a l'haver portat el govern a la presó? És igual. Qui la jutjarà? Però espero...
Hola? Gràcies. No, a veure, és que n'hi ha una cosa que no entenem a vegades. L'Audiència Nacional és el Tribunal d'Orden Público del franquisme. Simplement un dia van canviar el ròtol de la porta. Només. I és un tribunal d'excepció. És un tribunal situat fora de l'escalafó jurídic, on els jutges que hi van a parar no hi van a parar en funció dels seus mèrits com a jutges, sinó en funció dels seus mèrits polítics. I per tant, no podem pensar en que res del que jutja l'Audiència Nacional es puga considerar un judici just. Amb l'Audiència Nacional només n'hi ha una solució: dissoldre-la. La resta no serveix per res. Perdó, a part de guanyar les eleccions suposades el 21 de desembre, soc la mateixa, abans. Què és el que més mal podria fer Espanya? Que nosaltres, els catalans, els hi pogués fer més mal. Què seria allò? Què? Què seria? A part de guanyar, ja ho he dit, que guanyéssim per un 70%, que això els hi faria molt de mal. Què podríem fer, la gent com nosaltres i de tot Catalunya, que els hi fes més mal, que els fes plorar? Un moment. Deixa'm aquí. Hola, ara, ja va. A veure, la cosa que els fa més mal, és que ens alcem, que somriguem i que seguim. Això és el que es fa mal. Això. Que ens alcem, que somriguem i que seguim. A partir d'aquí, jo crec que es pot discutir de tot. Jo estic obert a totes les propostes i em sembla molt important que n'hi hagi tot tipus de propostes, des de la vaga a, jo què sé, a estar davant de les portes dels ajuntaments durant 25 dies seguits, a fer una gran manifestació a Brussel·les com alguna gent ja està demanant, etcètera. Jo el que demane i el que crec que és important és que els partits polítics i les associacions, que jo crec que estan una mica despistats aquests dies, i ho entenc, perquè la repressió és molt dura, es posen les piles, es coordinen i ens donen indicacions de què consideren tots junts que hem de fer. Jo crec que ara no és el moment de posar-nos a discutir entre nosaltres. Ara és el moment de treballar junts. I per tant, a mi el que m'agradaria és que l'ANC, Òmnium, el PDeCAT, Esquerra, la CUP, Demòcrates, més, i qui faci falta més que estigui en aquesta taula, comencen a dir aquest dimecres, perolada, el dijous, concentració als ajuntaments, el divendres traguem diners dels bancs, el dijous no sé què i el diumenge ens n'anem a Brussel·les. Això és el que jo trobo a faltar ara, que es posen d'acord i que ens diguen què hem de fer. I si ens diuen el que hem de fer, com a mínim jo, encara que no ho entenga, ho faré. Perquè crec que en aquests moments la unitat és més important que cap altra cosa. Sí. Hola, bona nit. Anem cap a unes eleccions que s'han de jugar encara. I a més juguem amb les regles que ens posen ells. En dijous, com deies tu... Bé, jo voldria que valoressis la idea que justament acaba de sortir d'una vaga, però no com dia 3. Per això, fins que calgui, perquè guanyar les eleccions, que estaria encara per fer, tampoc ens fa que no surtin en llibertat els presos polítics. I o ens parem i ens posem una miqueta forts, perquè només fent cassolades no fotrem res.
Jo ho he dit abans. A mi la vaga em sembla un recurs legítim i correcte. Crec que, per exemple, el que vam fer el dia 3 va ser extraordinari. Siga la vaga o siga les eleccions, i tant val per un cas com per un altre, jo el que crec és que hem de fer coses que puguem fer i que tinguem unes garanties mínimes de que ens serveixen per avançar. Igual que unes eleccions s'han de preparar molt bé per a guanyar-les, una vaga s'ha de preparar bé per a guanyar-la. Si n'hi ha condicions per fer una vaga, parar el país, etc., durant 25 dies, fem-ho. Però jo no sóc capaç, jo no ho sé, jo no sóc capaç de fer això. Jo m'imagino que per a fer això haurien de parlar els sindicats, haurien de parlar els partits, haurien de parlar no sé què. Jo no sóc polític, jo no estic fent política i per tant no puc donar indicacions de què seria el millor. A mi em sembla correctíssima la idea d'una vaga, però que me l'expliquen com la fem, que me donen les instruccions, que me diguen com la farem i que tinga garanties de que sigui una vaga que funciona. Si és així, per mi no n'hi ha cap inconvenient, al contrari, seré el primer a fer-la. Però tot això, tots ho hem de fer. És a dir, en aquesta sala segur que n'hi ha gent de partits, segur que n'hi ha gent d'Òmnium, segur que n'hi ha gent d'ANC, segur que n'hi ha gent de sindicats i segur que n'hi ha gent de no sé quantes coses. Apreteu a les vostres direccions. Dieu-los, va, espavileu, que no estem per això, no? I per tant, el que necessitem és que n'hi hagi una taula que funcione on tots es posen d'acord. I si ens diuen vaga, vaga. I si ens diuen anem a Brussel·les, anem a Brussel·les. I si ens diuen voteu tal llista, votem tal llista. Però jo el que trobo a faltar en aquests moments és indicacions molt més clares per part de qui, diguem-ho així, podríem dir-li la direcció del moviment. Entenc que n'hi ha hagut un sotrac, entenc que n'hi ha hagut aquest pas a la clandestinitat que obliga a que, per exemple, el president Puigdemont no pot reunir-se ni parlar amb la gent, entenc tot això, però ja ha passat una setmana i, per tant, ja va sent hora de que ens posem les piles i tal. Jo, per exemple, no acabo d'entendre que convoquen la manifestació per dissabte de la setmana que ve, quan han tancat el govern avui. Jo em manifestaria dissabte que ve. Però ho ha de fer ANC, ho ha de fer Òmnium, ho han de fer els partits. Per tant, tots aquells que sigueu membres de totes aquestes associacions i partits, apreteu a la direcció. És el que hem de fer. Hola, Vicent. En primer lloc, felicitar-te i dir-te que som molts els que cada dia esperem amb candeletes que arribi la teva editorial. Jo et volia preguntar per la CUP, perquè ens fa patir que diuen que potser no ens hem de presentar a les eleccions i com ho veus i si penses que realment decidiran presentar-se. A mi ara mateix no em fa patir ningú, la veritat, O sigui, jo crec que... Jo he vist les compareixences que han fet a Madrid els 3 partits grans i també la gent de Més i de Demòcrates, i a mi no em fan patir gens. Jo tinc la sensació de que precisament els partits polítics estan més units que mai. No sé si això, és a dir, insistisc, no sé si s'acabarà traduint en una llista única, en 3 llistes, en 4 o en 50, no tinc ni idea, però la unitat dels partits la veig molt clara. És a dir, la forma amb què avui la representació de la CUP ha parlat del president Puigdemont amb totes les lletres i sense amagar-se i dient és el nostre president, a mi m'ha impressionat. Jo crec que estan passant moltes coses en aquest país. Mireu, jo faig molts actes d'aquests. Durant el referèndum, a banda de fer l'acte, me tocava anar en cartellar, perquè a tots els pobles me tocava anar en cartellar, jo encantat, anava en cartellar. Jo he vist gent del PDeCAT enganxant cartells de la CUP i gent de la CUP enganxant cartells del PDeCAT. Si m'ho diuen això fa 2 anys, dic impensable. El dia del cop d'estat, el dia 20 de setembre, quan van fer el cop d'estat amb la detenció de la gent d'Esquerra, el Xavier Trias se'n va anar a defensar la seu de la CUP. O sigui, aquesta gent, amb aquest comportament tan salvatge que estan fent, el que estan fent és convertir-nos en un país millor. Perquè com més apreten, més conscients som tots de que o ens sortim tots junts o no. I per tant, jo crec que aquesta és una de les coses importants que està passant. A mi ara mateix la CUP no em fa cap por.
I crec que faran el que ells consideren que és el millor pel país i que ho faran amb tota honestedat, perquè em sembla que avui tots els polítics catalans saben i són conscients de lo que està en joc. Potser n'hi ha una temporada pel teatre i n'hi ha una temporada pel fer veure que no sé què. Avui ningú fa veure res, Avui aquesta nit Junqueras no veurà els seus fills. I els altres no veuran a les seues dones ni als seus fills, o als seus pares, o a les persones que s'estimen, o no sé què. Aquí no estem ja de bromes, Això va molt en sèrio, i jo crec que tota la nostra classe política, de la que torne a dir em sent profundament orgullós avui, és conscient d'això i farà el que toca fer. Aquí dalt. Jo fins ara he anat veient que a mesura que han anat passant totes les diferents fases que han viscut els nostres polítics, els nostres governants, quan se'ls interrogava, bueno, què fareu? Què fareu? Expliqueu-nos què hem de fer o què fareu vosaltres perquè nosaltres dipositem la nostra confiança que ja teniu amb més seguretat. I sempre ens contestaven, no us ho puc dir, heu de confiar en nosaltres. Si us ho diem, se'ns tiraran a sobre. D'acord? Fins ara ha anat així, això. Però aquesta darrera vegada ens van dir, alerta, ara veureu coses estranyes, però heu de continuar confiant en nosaltres. Jo confio en ells. El fet és que ja havien mesurat aquesta desmesura del govern espanyol, de que part del govern estaria a l'exili i part del govern a la presó. Jo estic tranquil, perquè fins ara no m'han demostrat que no puc confiar en ells. Jo m'agradaria que vosaltres, que veieu tanta gent com nosaltres, llancéssiu aquest missatge de tranquil·litat, de que els que estem a favor d'aquest moviment, que estiguem tranquils i que sortim al carrer. Jo és el que procuro fer cada dia, això de la tranquil·litat, no? Mira, jo no ho sé si havíem mesurat exactament el nivell de violència que l'estat espanyol anava a abocar sobre Catalunya. No ho sé perquè les converses que he tingut amb algun conseller o això m'han fet pensar que no eren capaços de veure fins a quin nivell Espanya podia actuar així. Però, sincerament, molt pocs de nosaltres pensaven que Espanya podia arribar a actuar així impunement. I, de fet, la sorpresa arreu d'Europa i el món, perquè l'1 d'octubre és una taca que no se la trauran mai de sobre els espanyols, és tan alta perquè no és normal que un país es comporti així, no? Per tant, jo no sé si ells havien o no havien arribat a calcular al detall això. En política no pots arribar a calcular mai al detall les coses, perquè la política es mou. Però si no van calcular això, per mi té un valor relatiu, és a dir, em pot fer pensar que ho podien haver fet millor. Jo puc pensar que ho podien haver fet millor. Jo, ho he dit abans, jo hauria fet les coses d'una altra manera a partir de l'1 d'octubre. Però ni a mi em va votar la gent, ni jo vaig tindre les pressions que van posar sobre ells, ni jo sé tot el que ells sabien. I per tant és molt fàcil i molt divertit que jo diga jo haguera fet això o jo haguera fet allò sense cap més risc. Tu parles de la qüestió de confiança aquesta, de la cadena de confiances que deia jo l'altre dia. Per mi la cadena de confiances es basa en una sèrie de coses que crec que són importants. Ens deien que no serien capaços de posar-nos d'acord i es van posar d'acord. Ens deien que el 9-N no es faria i es va fer. Ens deien que no aniríem a les eleccions del 27 de setembre i vam anar. Ens deien que no les guanyaríem i les van guanyar. Ens deien que el govern es trencaria i que no complirien i no es va trencar i van complir. Ens deien que no es proclamaria la república i es va proclamar. Ens deien que no n'hi hauria referèndum i va haver referèndum. Si s'han equivocat en alguna cosa pel camí, bueno, xico, d'acord, però tot el que s'ha arribat a fer en aquest país gràcies a la comunió entre el govern i el poble és brutal.
Si ara ens demanen més confiança perquè les circumstàncies són diferents i més difícils, jo almenys la meva la tenen, però no com a qüestió de fe. Jo no crec en Puigdemont, jo no crec en Junqueras, jo no crec en ningú. Crec que no és una qüestió de fe. Jo els tinc confiança per dues coses. Una, perquè des de fa anys cada cosa que hem dit que aquest país faria s'ha fet. Totes. I dos, perquè jo veig una gent que és capaç de dir i ara em poso jo al davant i posa la cara jo. I aleshores, doncs, escolta, s'equivocaran alguna vegada? Sí, però què voleu que us diga? Jo com a mínim els disculpe l'error, m'agradaria que no s'equivocaren i els demane que no es tornen a equivocar, però per mi tenen un cabal de confiança immens després de tot el que han fet aquests anys. Aquí. La teva opinió sobre el tema de les mobilitzacions que ara les eleccions. Està clar que hem de fer campanya, que està entre els que estan a favor del 155 i els que estan en contra, bàsicament. A part que això d'ampliar base i tot això, les mobilitzacions que abans en parlaves, no creus que l'objectiu hauria de ser més Europa que no pas accions en clau de consum propi o d'Espanya? Em refereixo, no sé si veus convenient que pressionem la Unió Europea, que no és la Unió dels Pobles, sinó és la Unió de l'euro. Llavors, no sé si accions com tallar l'AP7 i que hi hagin cues de Berlín a Algeciras poden ser més eficaces que altres coses. Si quan el president va dir creativitat, que ens demanava creativitat, que si veus més efectiu això, que fem mobilitzacions cara a Europa. Sí. He de tornar a dir-te el que li he dit al teu company abans. Jo no sóc qui per saber què és el més convenient en cada cas, no tinc prou informació i tampoc sóc un polític que pugui tindre, diguem, estratègia al cap de què és el millor o què deixa de ser. Per tant, jo crec que tot ha d'estar sobre la taula. Mentre siga pacífic, que jo crec que això és molt important, que aquest país responga de manera pacífica, i mentre no comporta rendició, que són les dos claus per a mi fonamentals, jo crec que ho hem d'estudiar tot i frenar l'AP7 pot ser una manera de fer aquestes coses. El que jo crec és que hauria d'haver un cert ordre en aquestes coses i que hauria d'haver una lògica que ens porta a dir ara fem això de l'AP7. Jo crec que nosaltres no hem de pensar especialment en Europa. Europa són uns cínics, però Rajoy n'hi ha una cosa que no entén. No és que Europa siga uns cínics amb Catalunya. Europa són uns cínics. I per tant, el dia que els convinga, seran uns cínics amb ell. Exactament igual. Nosaltres podem tocar alguna tecla que els faça veure que estan jugant amb foc, toquem-la. Si és així, toquem-la. Ara, qui sàpiga quina és, que ho diga. Això per un costat. Per un altre, jo sí que crec que cara a l'interior hem de fer moltes coses també importants, perquè, clar, aquí s'han descarat molta gent. Per una banda, molta gent s'ha descarat, i per una altra banda, aquesta idea, que per mi és meravellosa, de que aquesta república ja naix d'una manera diferent i sense voler fer coses que fan els altres estats, que jo crec que això és una oportunitat extraordinària, a mi em sembla que ens obliga a començar a pensar en uns altres termes en la república i a començar a actuar en uns altres termes. Per exemple, n'hi ha unes institucions, els bancs, que ens han atacat directament. La Caixa i el Banc Sabadell ens han atacat. Molt bé. Això ens dona una enorme oportunitat, que és començar la república sense mafiosos. Ara vivim en un país on les autopistes les té un banc de mafiosos perquè el govern li les regala i no pel servei dels ciutadans. Vivim en un país on el gas i l'electricitat estan en mans d'un grup de mafiosos
perquè el govern els la regala i no pel benefici popular. Vivim en un país on l'aigua està en mans d'un grup de mafiosos perquè el govern els regala i no pel benefici de la societat. Doncs comencem a trencar amb la màfia. Comencem a trencar amb la màfia i això es pot fer d'una manera molt senzilla. Comencem a bastir les alternatives per viure en una república on el gas, l'aigua, l'electricitat o les carreteres no estiguen en mans de mafiosos. I comencem a fer les coses que són molt simples de fer. En aquest país es va fer una campanya de no pagar les autopistes. Jo encara no he entès per què es va aturar aquella campanya. Però és una campanya molt simple de fer. I és fer una campanya a una gent que han pres una decisió. Jo no he pres la decisió de marxar. Ells sí? Doncs, si ells han pres una decisió, que apetxuguen amb les conseqüències. Hola, buenas noches. Aquí arriba. Es que no veig perquè estos focos son tan grandes que no... Hola. Bueno, yo quería decir más o menos lo mismo que ha dicho esta señora. Yo creo que deberíamos tocarle el bolsillo a España y a la Comunidad Europea. Y una de las formas de tocar el bolsillo es cortar la yunquera. ¿Por qué? Porque los camiones de España, la frutita, la verdura, etcétera, no podrán ir a Europa. Y los mismos españoles saldrán a la calle a quejarse a Rajoy y Europa no podrá entrar los camiones hacia aquí. Y ahí Europa hablará, porque les estaremos tocando el bolsillo. Porque es muy bonito hacer una cacerolada, ir al ayuntamiento, pero se ríen. Yo creo que hay que ir un paso más para adelante, pacíficamente, pero un paso más para adelante. Gracias. De nou, el que he tornat a dir abans, és a dir, si això s'estima convenient, per mi, encantat. No estaré en contra en absolut. Però del que diu vostè m'agradaria posar un matís, que ja sé que no és el principal de la seva intervenció, però sí que m'agradaria que no ens equivocarem. Si s'ha de tallar la jonquera, es talla la jonquera. Si s'ha de tallar la P7, es talla la P7. Si s'han de treure els diners dels bancs, es treuen els diners dels bancs. Però no despreciem cap forma de lluitar. La cacerolada, el repic de Twitch, és una forma de lluitar. I anar a l'Ajuntament també, és a dir, no posem unes formes de lluitar contra unes altres. Hem de lluitar en tots els fronts. Perdó? Estem d'acord, doncs. Estem d'acord. Això vol dir que a les 10 hem de repicar. Vale? També. Unes quantes preguntes. Vaig una mica enrere. Abans ha dit que de fet potser el govern espanyol tenia una mica la sensació que s'havia passat un pèl i no els acaba d'agradar la duresa de la condemna d'aquesta tarda, vaja, de l'empresonament. Però és que de fet ho ha demanat el fiscal, i el fiscal aquest sí que és un mandado del govern. Per tant, em sembla que no sé si el govern pensa que s'ha passat de frenada o ja els està bé perquè el seu fiscal ho demanava. Una segona pregunta. De qualsevol decisió judicial, a la curta o a la llarga, hi ha alguna possibilitat de recórrer a tribunals europeus? És a dir, la sentència d'aquesta jutgessa d'avui es pot recórrer o cal esperar no sé quants tràmits, etc. i ja no se'n recordarà ningú? Segona pregunta. I tercera pregunta. M'acaba d'ensenyar un company. Ara a VilaWeb heu publicat una notícia que diu ni més ni menys Europa es desentén dels empresonats espanyols i tal i fot. Ai, dels empresonats catalans, perdó. De l'empresonament del govern català. Europa és una mena de filfa que, per si no ho sabeu, dedica més diners a les vaques que visquin bé que no pas als refugiats que truquen a la porta, per exemple. Vull dir que confiança en Europa, jo, zero.
Respecte al primer, potser m'he explicat malament. Efectivament és el fiscal i el fiscal està a les ordres del ministre de Justícia. Ara, objectivament, aquest empresonament els genera un problema per les opinions públiques europees és molt fort això, encara que després la Unió Europea faci el comportament que faci. La pregunta que fa sobre els tribunals europeus, tot es pot recórrer als tribunals europeus, però el problema és que primer s'ha d'esgotar la via dels tribunals espanyols. Fins que no s'ha esgotat la via dels tribunals espanyols no pot saltar als tribunals europeus i això significa 10 anys, 12 anys d'espera. Recordeu, per exemple, que les detencions i tortures d'independentistes al 92, la sentència d'Estrasburg no va aparèixer, em sembla que fins 12 anys després o una cosa d'aquest estil. Per tant, és una via tremendament lenta. Jo crec que la via més segura per treure els presos al carrer és guanyar la independència tan ràpid com puguem, no esperar a que vinguin els recursos als tribunals europeus. Perquè només en la mesura que la república es consolide i siga un estat realment en marxa, només a partir d'aquest moment Espanya se sentarà a negociar i no negociarem mentre no solten els presos que tenen segrestats, perquè és que els tenen segrestats. Mentrestant, jo no veig que els tribunals europeus vagin a fer massa cosa i estic d'acord amb vostè en el tema d'Europa. Jo crec que una de les coses interessants que està passant amb aquesta revolució democràtica que estem tots pervivint és que estem donant-nos compte molt clarament de les coses. I en el cas d'Europa, a mi em sembla que n'hi ha una cosa molt evident, és a dir, Europa al final el que està fent és privatitzant la política. A Brussel·les n'hi ha polítiques però no n'hi ha polítics i als estats n'hi ha polítics que no poden fer polítiques. És molt bèstia això. És a dir, els personatges que ningú ha triat són els que decideixen sobre nosaltres i els personatges que nosaltres han triat no tenen capacitat de decisió. Això és l'aberració gegantesca en què s'ha convertit Europa. Per tant, jo crec que avui n'hi ha un pas endavant que ha donat aquest país. Si jo vinc aquí fa un any i els dic millor fora de la Unió Europea que dins, mig auditori tremola. Avui jo crec que pràcticament tots diríem, bueno, provem-ho. Hola, bon vespre. Aquí. Deies abans, Vicent, que hi havia dues opcions al davant. Hi ha l'opció de mobilitzar-nos i, a més, hi ha l'opció també de presentar-nos a les eleccions, totes dues. Però no podem caure en una dinàmica de sempre repetir el mateix, perquè ja el govern espanyol ha dit que els és igual que guanyi l'independentisme una altra vegada. I és el que deia la senyora també. És veritat que hi ha maneres de protestar que ens reforcen, com les cacerolades i tot això, però jo crec que és hora d'anar a pensar una altra cosa, perquè anar a eleccions una vegada i una altra, guanyar-les i mobilitzar-nos cada dia, estem veient que no soluciona res. Bueno, fins on jo sé només hem guanyat una, que és la del 27S. Si guanyem les eleccions i el govern espanyol torna a fer el 155 i torna a convocar eleccions, les tindrem que tornar a guanyar. I si en convoca una quarta elecció, l'haurem de tornar a guanyar. I si convoca una cinquena, l'haurem de tornar a guanyar. I si algú de vosaltres diu o pensa que això és perdre el temps i vol quedar-se en casa, doncs que es quedi en casa. Però la realitat és la que tenim. A nosaltres ens han posat un repte davant que no volíem i que no l'hem buscat. Però ara que el tenim, l'hem de superar. Aquest i tots. I ho he dit ja diverses vegades aquesta nit. Jo no crec que les eleccions siguin la fórmula màgica per a res.
tampoc crec que fer qualsevol altra cosa siga la fórmula màgica per a res. Jo només estic convençut de que en menys de 10 anys hem girat aquest país com un mitjó. Quanta gent de vostès fa 10 anys encara no era independentista? Quanta gent de vostès fa 10 anys encara no se n'havia adonat o no pensava, jo inclòs, això que diem de la Unió Europea, això que diem dels bancs, etc. Aquest procés està sent un procés de presa de consciència col·lectiva espectacular. Espectacular, dels més espectaculars que he vist en la meva vida, i jo, com a periodista internacional, he vist moltes coses espectaculars arreu del món i com aquesta n'he vist molt poques. A mi em sembla que no es tracta de dir ens en sortirem fent això o ens en sortirem fent allò. Es tracta de fer-ho tot i sobretot de confiar en nosaltres mateixos. Si ens posen unes eleccions al davant, les guanyarem, perquè som la majoria i només depèn de que no ens quedem en casa. Fa temps dèiem hem d'ampliar la base. No cal que ampliem la base. L'únic que hem de fer és no quedar-nos en casa, perquè la base la tenim ampliada de sobres. I si ens en posen unes altres a davant, les tornarem a guanyar. I si ens posen unes altres a davant, les tornarem a guanyar. I si ens posen el repte que ens posen, l'hem de fer, perquè les victòries, quan un país guanya perquè mai, de cap manera, es rendeix davant de cap obstacle que li posen a davant, de cap ni un. I n'hi ha gent que ha fet coses infinitament més difícils que les nostres. Nosaltres al final estem protagonitzant una cosa xulíssima, però que és fàcil comparada, per posar exemples, amb el que van haver de fer els països balcànics o amb la lluita contra l'apartheid que va liderar Nelson Mandela a Sud-àfrica o amb coses. N'hi ha hagut gent que ha tingut que passar per situacions increïblement més difícils que la nostra. Què ens han ensenyat tots ells? Que en el món en el que vivim nosaltres, una situació d'opressió permanent i verificada de forma permanent és insostenible. No es pot sostenir. I per tant, què ens proposa Espanya? L'opressió i la tirania. Què hem de fer nosaltres? Rebentar-los el seu projecte cada vegada. Amb què? Amb qualsevol repte que ens posen al davant. Siga el que siga. Si ens posen 12 eleccions, en guanyarem 12 de seguides. I si ens toca fer vagues de fam, farem vagues de fam, i si ens toca tallar autopistes, tallarem autopistes. Ells ens proposen una tirania i ens proposen una sèrie de reptes perquè nosaltres ens rendim. Només depèn de que nosaltres no rendim, no depèn de res més. Durant 10 anys, si hem arribat on hem arribat, és perquè no ens hem rendit a res. I ens ho han proposat tot. I poso un exemple només. El president Puigdemont podia haver convocat eleccions autonòmiques. Des de La Vanguardia o l'Ara fins als bancs, fins a no sé qui, i bona part del seu govern li dien no t'atrevisques a proclamar la república, convoca eleccions autonòmiques. I no ho va fer. I va fer una cosa que potser alguns ara diran, bueno, i de què ens ha servit proclamar la república? Home, de que som república. Us sembla poc, això? No? A vegades... Jo entenc que pot haver gent que diga bueno, però quan podrem descansar? Quan s'acabarà tot això? Doncs mireu, no ho sabem. No ho sabem. Ara, prengueu-vos-ho pel to bo. Lluitar tonifica la pell. Te fa sentir-te jove. Penseu que d'aquí uns anys viurem una situació tan avorrida que haurem de decidir si fem macramé, si fem bonsais o si ens apuntem a classes de dansa jíbara. Vull dir, escolteu, tindre la sort d'haver de lluitar és una cosa magnífica. Passa molt poques vegades. Sí, i per nosaltres. Hem de lluitar per tots, perquè nosaltres som una generació privilegiada i això més val que us ho claveu al cap. En aquest país, generació rere generació, n'hi ha hagut gent que no ha pogut fer res més que resistir. Avui n'hi ha una imatge brutal
no tinc el mòbil i per tant la faré mal, però m'agradaria compartir-la. Ara la diré de memòria, igual m'equivoqué. Els últims presidents de la Generalitat, començant per Prat de la Riba, tots, excepte Maragall i Montilla, i Pujol podem discutir-ho perquè va estar en presó, però no perquè era president, sinó quan lluitava contra el franquisme, tots els presidents de la Generalitat, presó, exili o assassinat. Tots. Nosaltres som una generació cridada a guanyar, que no és que estem més a prop de la victòria que mai, és que ja hem proclamat la república. Aleshores, podem decidir que, mira, que estem cansats o que això es fa llarg. Si ho decidim, això, i tothom és lliure de fer-ho, jo no criticaré a ningú que fas això, però si ho decidim això, només aconseguirem perdre, que es riguen de nosaltres, ser derrotats i no construir un món millor, perquè Rodalies de Barcelona seguirà funcionant igual de mal, si no n'hi ha república. Perquè si no n'hi ha república no n'hi ha democràcia. Perquè amb l'estat espanyol, tots ho sabeu, fins on podem arribar i el poc que podem arribar. Contra això només hi ha una cosa, alçar-nos, somriure i seguir lluitant. I jo crec que és l'única cosa que nosaltres podem fer, que és seguir lluitant, i és la cosa en la que jo com a mínim em sent obligat a fer. M'ho sentia fa un mes, però m'ho sent més encara per el que ha dit aquell senyor, perquè jo no em veig capaç de sentar-me a mirar una pel·lícula a ma casa mentre Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Junqueras i companyia estan a la presó. El passat d'octubre, el referèndum que hi va haver, entenc que a Europa li va servir una mica per descobrir què és el que està passant a Catalunya i per descobrir la brutalitat de l'estat espanyol. Tot i així, crec que no acaba de reconèixer que fos un referèndum. La pregunta per tu és si ho veus així també. El segon punt seria, de cara a les eleccions, entenc que pel fet de ser unes eleccions i no ser un referèndum tornarem a tenir el que ja vam veure el 27S de guanyar amb escons o guanyar amb vots. Creus que si es guanya amb vots, no només amb escons, Europa pot, o l'opinió pública europea com a mínim, ja no parlo dels cínics que estan al capdamunt, però l'opinió pública europea pot interpretar-ho realment com el referèndum que no han pogut fer? A veure, ja ho he dit abans, no ens obcequem amb Europa. Això ho hem de guanyar nosaltres. Quan nosaltres ho guanyem clarament, Europa ho acceptarà i ja està, però hem de guanyar nosaltres. Hem d'eixir sols d'aquest atzucat on som. Ara bé, la pregunta que fas és molt concreta i jo crec que tens raó. Les últimes eleccions, el vot sobiranista va representar el 48% dels vots. És obvi que si en aquestes eleccions del dia 21 el vot sobiranista representa el 51 o el 53 o el 60% del vot, ningú, ni a Espanya ni a Europa, podrà quedar-se indiferent, és evident. Ara, això no vol dir que automàticament vaig a passar res. El que vol dir és que nosaltres serem més forts. Jo, si em fas la pregunta, estic convençut de que, tal com estem avui, si es recupera la voluntat de la gent, si la gent té ganes de guanyar, es guanya amb molt més del 48% dels vots, perquè avui n'hi ha molta més gent convençuda de que no es pot fer res a Espanya que n'hi havia el 27S. I per tant crec que es pot guanyar amb molt més que el 48 i que es pot superar clarament el 50% dels vots. Si això se supera, automàticament no passarà res. Ara nosaltres serem molt més forts. Cara a Europa i cara a Espanya. A Espanya també n'hi haurà un moment. Realment la política espanyola és molt decebedora. Quan veus el Pedro Sánchez, que de sobte fa unes eleccions internes al PSOE dient que el voten per no acabar amb el PP i després és una escolada del PP, clar, t'exclames com és possible que aquell país funcioni d'aquesta manera, no?
Però és evident que n'hi haurà un moment que fins i tot a Espanya diran, bueno, és que això ha d'haver alguna solució. I la solució tots sabem quina és que és molt senzilla. Aquí n'hi ha un problema polític que, igual té, no discutim la xifra, la meitat de la població de Catalunya no reconega la Constitució espanyola com a legítima i no reconega la pertanyença a Espanya com a legítima, això en qualsevol país del món és un problema grossíssim. I els problemes en un país democràtic només se solucionen dialogant i negociant i votant, que és exactament el que no vol fer Espanya. Bueno, doncs, escolta, fins que això no passi no n'hi haurà solució. I no n'hi ha cap país del món que pugui aguantar una situació d'inestabilitat de la dimensió colossal en què s'està convertint el cas català. L'1 d'octubre va representar un salt espectacular. En aquests moments estan passant coses que eren molt difícils d'imaginar fa 2 mesos, d'opinions públiques internacionals. Mireu, demà hi ha un acte a Lisboa, per exemple, convocat per tots els partits d'esquerres, tots, en el qual parlarà fins i tot un general de l'exèrcit, perquè és un dels últims capitans de la Revolució d'Abril, que és un acte en favor de l'autodeterminació i la democràcia a Catalunya. Bueno, doncs si per passar això hem hagut de superar l'1 d'octubre, doncs hem hagut de superar l'1 d'octubre. N'hi ha parlaments, Finlàndia, Estònia, Dinamarca, Irlanda, Eslovènia, que s'han pronunciat clarament a favor de l'autodeterminació i de la democràcia. N'hi ha països, Eslovènia, Bèlgica, que estan fent coses increïbles. El govern de Bèlgica, imagineu-vos la pressió que té en aquest moment. Estan aguantant. Ja veurem el que poden aguantar, però estan aguantant. Tot això és perquè els caiem simpàtics o perquè ens estimen? No, és perquè ens reconeixen. És perquè reconeixen la nostra lluita. És perquè reconeixen el que estem fent i de la manera que ho estem fent. Per tant, nosaltres el que hem de fer és seguir lluitant i seguir fent que ens reconeguen fins que arribi un moment que el problema siga impossible de suportar per part d'Espanya. I quan siga impossible de suportar per part d'Espanya, posarem sobre la taula el que s'ha de fer, que és votar i dialogar i negociar. Votar, com que ja hem proclamat la república, en tot cas podríem acceptar votar una validació de la república i negociar com es fa la separació i en quines condicions. Ara, aquest moment ha d'arribar per la nostra força. No vindrà ni Eslovènia, ni Israel, ni ningú a treure'ns les castanyes del foc. Les castanyes del foc només les podem treure nosaltres. El que us dic és, fins ara les hem tret d'una manera magnífica. Mireu on estava aquest país el 2009 i mireu on som ara. Hem fet molt més de lo que podíem arribar a imaginar, molt més de lo que podíem arribar a imaginar, perquè som més forts de lo que vosaltres mateixos us adoneu de que som. Som un país fortíssim, que està fent coses increïbles. És a dir, aguantar l'1 d'octubre com el vam aguantar, vosaltres sabeu el que vam arribar a fer? El que vau arribar a fer tots? Quanta gent es va plantar davant d'aquells personatges i es va plantar cara i va defensar les urnes? Quanta gent va fer córrer les urnes? Un govern que és capaç de proclamar la república sabent que això significa 30 anys a tots i la proclamen. És que què més fa falta perquè confiem en nosaltres? Què més fa falta? Si ens posen obstacles, ens els saltarem un darrere dels altres, ens els saltarem. Jo crec que això és l'única recepta. L'única recepta és d'empeu, somrients i lluitant. No n'hi ha una altra recepta que això. I el dia que Europa es vulgui donar, i el dia que Espanya es vulgui donar, i el dia que la Xina popular es vulgui donar, benvinguts i encantats. Però mentrestant, dempeus, somrient i lluitant. Jo crec que sembla que això hem d'acabar, no?, per anar a picar cassoles. Hem d'anar tots a picar cassoles a casa, però deixeu-me dir una última cosa només. Ho he dit abans i ho torno a dir. Estic molt orgullós de viure en una república que no vol ser com les altres. Estic molt orgullós de tindre uns polítics que no són com els altres, però sobretot estic molt orgullós de tindre un país que no s'ha agenollat i que no s'agenollarà mai. Així que a la feina. Moltes gràcies a tothom.
I continueu amatents als canals de l'ANC, d'Òmnium, dels partits. Procureu que siguin els canals oficials, sisplau. No aneu escampant whatsapps malèfics. Bona nit.